¡Ya María! ¡Pase medio! Carlet de Adrià. Final. Benavent 2, gols de Adrià. Olesa de Montserrat 0. Normalment fem una mica de presentació. ¿Vale? Venga, ok. Sí, es un rival, en estos momentos no era directo, pero sí que podíamos conseguir que recortar distancias. Un partido estratégico de cara a la clasificación, había que ganarlo. Pero bueno, hoy creo que si el partido dura 3 horas más, imposible ganarlo. Posible porque hoy no nos han dejado llevarnos de aquí un punto, como mínimo, que yo creo que hubiera sido lo más justo por ocasiones y por el desarrollo del partido. Ha habido bastante equilibrio en ambos equipos. Nosotros hemos defendido muy bien el juego directo del Benavent, que trabaja muy bien en su campo, y prácticamente hemos pasado pocos apuros. Bueno, un partit importantíssim per nosaltres, molt mentalitzats durant tota la setmana de que aquest partit i els que venen a partir d'ara són importantíssims per nosaltres, buscant, com així ha succeït durant el partit, no sense les dificultats que ens esperàvem, perquè ells també estan en una situació bastant crítica, també igual que nosaltres, amb les dificultats que ens hem trobat per part d'ells. Però bueno, en aquest cas l'important són els gols, l'important és tirar endavant, l'important és guanyar com sigui, i en aquest cas nosaltres hem buscat la victòria en aquest partit, i la veritat és que amb la lluita dels jugadors i l'espenta del públic jo crec que ho hem lograt.